Amb aquest servei el que fem és acompanyar la persona a trobar una imatge amb la que s'hi pugui reconèixer i sentir-se el més còmode possible dins el moment que està visquent. Això ho fem provant mocadors, perruques, gorres, i és un moment que és especialment sensible perquè la persona, quan arriba, moltes vegades encara no ha pogut pair el que realment està visquent, perquè tot passa molt ràpid i moltes vegades el diagnòstic ha sigut en un temps relativament curt i la persona no ha tingut temps d'assimilar i d'acceptar el que realment està visquent. Doncs en el moment que t'expliquen que el teu tipus de càncer és del que perdràs el cabell, no saps en aquell moment ni com ho afrontaràs, ni estàs una mica perduda. I llavors la Sílvia, que és la meva psicooncòloga d'Oncolliga, em va assessorar de quines possibilitats tenia. Si posar-me perruca, mocador, gorres o no portar res, que és una altra opció. És molt important sentir-te escoltat i acompanyat i la Sílvia m'ha ajudat a cada moment, o sigui, anticipar una miqueta quins són els escenaris amb els que et pots trobar per decidir el que creus que et fa sentir més seguretat. I per tant m'ha ajudat abans de fer-ho com en el mateix moment que et poden tallar els cabells, et poden ajudar a ensenyar com es lliguen els mocadors, com es col·loquen les perruques, com després, si et sents còmode amb el que has escollit, si necessites algun canvi. Per tant, per mi és molt i molt important l'ajuda psicològica acompanyada a la teva nova imatge, perquè en el fons perdre els cabells és perdre part de la teva personalitat i demostrar que estàs malalta.